Com us dèiem a l'inici de l'informatiu, avui a l'espai d'entrevista ens acompanya en Josep Molines, que és l'expert en desenvolupament. Bona nit, Josep. Avui ens vens a parlar de la importància de la motivació, oi? Sí, bona nit, Txell. Què tal? Doncs, doncs bé de la motivació, com molts d'aquests temes dels que parlem aquí els, els dijous eh, en podríem parlar molt i de fet en podríem fer quasi bé un curs de tot plegat, eh? però amb el poc temps que tenim a mi m'agradaria enviar dos missatges molt clars respecte, respecte a la motivació el primer una mica destinat a les empreses o comerços o aquelles persones que porten un equip de persones o que tenen a càrrec eh, persones i que a mi moltes vegades m'arriben i em fan la pregunta eh, típica de Josep, què puc fer per motivar la gent? Eh? Què puc fer per motivar les persones? No? Llavors, eh, a mi quan em fan aquesta pregunta, eh, evidentment de coses se'n poden fer moltíssimes eh, i no acabaríem, eh, necessitaríem uns quants programes per parlar de tot. Però a, a mi sí que avui m'agradaria enviar un missatge molt clar que és una mica la primera resposta que dono a aquesta pregunta, que és el primer que hem de fer per motivar a les persones, si tenim interès en que les persones eh, eh, aportar motivació, és no desmotivar-les. O sigui, diràs, home, això sembla molt, molt tonto o molt absurd, no? Dius, home, què he de fer? Home, doncs, pues, no és tan tonto ni tan absurd el que he dit, no? Perquè una mica hem de ser conscients de que les persones venen o haurien de venir amb certa motivació, val? Haurien de venir amb un dipòsit que no sabem si és molt o és poc de motivació. I com a mínim ser conscients de que les decisions que prenem, la forma en què actuem, la conducta que tenim, la forma en què tenim de dir les coses, com a, mínim tot, tot això no es carregui aquesta motivació que ja porta algun de sèrie o de casa, d'alguna mm. forma. I aquí em va bé per introduir un aspecte que va més destinat a, a les persones en general. No? Dius, ah, què, què ets de fer jo que per estar més motivat? O, moltes vegades un problema que tenim les persones és que esperem que els altres ens motivin. No? O sigui, a mi l'empresa m'hauria de motivar, a mi la, les persones m'haurien de motivar, i és com que deixem en els altres Uh, aquest dipòsit de motivació de, o d'autoestima, no? I això és molt perillós posar en els altres aquesta, aquesta, aquesta bueno, la responsabilitat no? d'omplir aquest dipòsit, no? Perquè si fem això segurament no ho estarem mai ni d'entusiasmats ni de motivats perquè tot allò que no depengui de nosaltres és molt difícil, no, no el podem controlar i, i no seria una bona recomanació. Per tant, la recomanació amb les persones, has d'estar automotivat què vol dir ets, estar automotivat? Jo he de conèixer quines coses em motiven a mi. I he de fer-les, i he de perseguir-les. I he de fer tot allò que sé que em connecta amb el millor de mi mateix per, per estar motivat. I a mi avui m'agradaria enviar aquests dos missatges. A les empreses, no feu coses, o a les persones que volen motivar o tenen un equip de persones, no fem coses que desmotivin, com a mínim això no? que ja és un gran què, eh? hi ha persones expertes en carregar-se la motivació de les persones, eh? només per la forma, per la manera, per la, per la poca consciència que tenen que les persones al final són persones i eh, som sensibles a això. I a les persones en general, això, hem de no esperar a dependre dels altres en quant a temes de motivació, sinó hem d'estar engrescats, hem d'arribar a la feina ja amb una motivació, ens ha d'agradar tot això que fem. No? De fet, això, Uh, com que és un tema prou important, la la la, la propera el proper dia m'agradaria introduir el tema del talent, eh? Uh -huh. Perquè això connecta molt amb el talent, eh? Què vol dir això del talent i què vol dir que jo hagi d'arribar a la feina motivat, hagi de portar el meu talent, etc. Suposo que, com tu comentaves, cada persona és un món, però hi ha elements eh, comuns que ens motivin? Vull dir, per exemple, a nivell de eh, no sé si dones i homes es motiven diferent, de manera diferent, per edats també hi ha coses diferents que ens, ens motiven, però també dintre de la mateixa franja d'edat és el mateix el que ens motiva? Sí, de fet hi han moltíssimes coses i no, no a tots ens motiva el mateix, però sí que hi han coses que són comunes a tots i a totes. No? Hi han ha coses, aspectes, eh, alguns que els pot fer l'empresa, l'organització en la que el teu entorn laboral i que, per tant, hi ha molta responsabilitat en aquest sentit, hi ha coses o aspectes que tu pots fer com a persona. Però el missatge més important aquí, perquè hauríem d'entrar en detall en cada un, però el missatge més important per un mateix, o sigui, el que m'agradaria enviar a les, a les persones que ens escolten o que ens miren, és connecta amb allò que realment t'agrada. Mm -hmm. Aquest seria el primer missatge. I aplica el sentit comú. A l'empresari o empresa o persona que s'està pensant en motivar els altres, aplica el sentit comú. Jo sempre dic que el més important a l'hora de gestionar persones, sí que pots tenir màsters, pots ser un expert en un seguit, però el més important és aplicar el sentit comú. Si jo aplico el sentit comú, afavoriré això que dèiem al principi, de no carregar-me la motivació que porta una persona d'entrada, de, no? I moltes vegades, quan hi ha en una empresa i en treballadors desmotivats, l'empresari el que fa és aguantar-los el so, per exemple. Els diners són el que més ens motiva? No. Els diners, l'efecte dels diners dura molt poc. Eh? Pot durar un mes, pot durar 15 dies, però és, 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 quelcom que ho introduïm ja, ho donem per fet i eh, automàticament estaríem demanant més. Eh? No, no, és un aspecte motivacional aquest. Eh? Podria dir molts aspectes que, que, que no són els diners i si és un tema interessant a aportar, un dia podem, podem parlar molt ràpidament de, de, de 10, 10, 10, 12 coses que podem fer perquè per, per que les persones es motivin i no, que no sigui un tema d'augmentar el sou. Eh? Que hi ha moltíssimes de coses aquestes. Com fer. En, en podem parlar, el proper mes per això parlarem de talent, dius, eh? Sí, talent motivació, depèn dels inputs que tinguem també, si mm, tractarem un tema o, o tractarem un altre, però bueno, proposo aquests perquè són temes que preocupen i, i a mi són coses que constantment tant empreses com persones em pregunten constantment, no? sobre com gestionar bé el talent com, com aprofitar el talent el potencial de les persones o com motivar aquestes persones, no? són dos temes que no sé en quin ordre, però els podem tractar molt bueno, bé, Josep, doncs moltes gràcies Molt per acompanyar-nos un cop gràcies. més a l'informatiu. Gràcies a vosaltres.